país ja està en falles. Falles que van arrencar amb els seus actes principals, la Plantà i el Cant del Baes. Una nit en la qual la il·lusió i la germanor entre els fallers i falleres de les 5 comissions de la localitat ja es palpava en l'ambient. I és que els veïns i veïnes de la localitat, així com tots els visitants, els esperen dies replets d'actes i festa fallera. No faltarà la música, la pólvora, l'esperada ofrena de flors a la Verge, els bunyols, ni la mistela i el canyamar típics de les festes falleres de Turís. Festes que són un reclam i tenen tot el suport del consistori municipal que treballa any rere any perquè tinguin major vistositat. Degut a la rivalitat sana que n'hi ha entre les 5 comissions que n'hi ha al nostre poble, un poble que no és xicotet, més bé xicotet, 6.500 habitants, 5 comissions falleres, i aquesta rivalitat ha fet que cada volta se vagi evolucionant en el que són els actes. Cada comissió ha vagi apretat un poc més de cara a fer actes bons, i la veritat que se reflexa en la millora de la festa, que és realment el que se procura. I és que les falles de Turís s'han convertit ja en una cita ineludible en el calendari fester de la província de València.